Acabo de començar el recorregut, però mireu ara mateix les vistes que tinc ara mateix. Bon dia, amb alegria. Avui sí que fa un bon dia i estic a Katoomba. Katoomba és un municipi que hi ha aquí a l'oest de Sydney i és que anem a veure les Blue Mountains. Doncs les Blue Mountains són un parc natural que hi ha aquí, com us dic, a l'oest de Sydney, i no vaig amb una idea molt clara de per on anar. Sí que és cert que he vist un recorregut per la pàgina web i intentaré seguir-lo, perquè aquí hi ha les Three Sisters, que és el que li diuen, que són com les tres muntanyes més populars d'aquesta zona, i també hi ha cascades i veurem coses d'aquestes que diuen que és molt xulo, i a veure si tenim sort. Però bueno, sí que és cert que la rasca ja es comença a notar, no sé molt bé a quina altura estem, però ja es nota que hi ha alguna d'altura i la temperatura és algo més baixa que el que és la ciutat. Ara també s'ha de dir que no hi ha persona menys de muntanya que jo, O sigui, per mi al Tibidabo penseu que ja és treballar en altura. Acabo de començar el recorregut, però mireu ara mateix les vistes que tinc ara mateix. Esteu preparats? 1, 2, 3. I ara mateix m'he trobat una persona d'aquí, d'aquesta zona, i em deia que el que està succeint ara mateix a les muntanyes, en el vall, no sé si es diu vall, bueno, en el valle, doncs és algo molt poc comú, perquè es veu que com no hi ha vent, tots els núvols es queden just aquí en el valle de la muntanya, és a dir, en el hueco que formen aquestes muntanyes, i que al cap d'una estona, ara d'aquí, he calculat que més o menys aquí unes 2 horetes, més o menys, doncs tots aquests núvols pujaran, es farà tot com si estigués ple de boira i després desapareixeran. A veure si tenim sort i ho podem veure, això. Però la veritat és que impressiona molt veure tots els núvols aquí com estancats en aquesta zona de la muntanya. A l'alçada que hi ha, la inclinació, però ostres, si avui aconsegueixo sobreviure aquest camí sense fotre'm una nata, serà tot un miracle. Estava intentant seguir aquella cascada, a veure si podia arribar des de baix i veure si hi havia algun mirador o alguna cosa, però, perdoneu, però és que hi ha moltes escales i estan super empinades. Doncs com us deia, que volia mirar a veure si trobava la cascada seguint el riu, però estan tots els camins tallats, suposo que per les pluges que han hagut aquestes últimes setmanes, i no he pogut continuar més, però bueno, segueixo recte, que segur que trobem llocs també que són de luxe. Bueno, doncs no em pregunteu com, però he arribat a la cascada que volia arribar. La voleu veure? 1, 2, 3.
Jo sé que des de la GoPro no s'apreciarà tant, però creieu-me que cau força aigua i l'alçada és espectacular. Que veieu com són els esglaons i l'altura d'alçada que hi ha d'aquestes escales? Doncs l'home que m'he trobat fa una estona tenia raó, han passat més o menys una horeta des que me l'he creuat i mireu que ara ja no hi ha ni un núvol. La veritat és que el lloc és una passada, Suposo que jo he d'admetre que sóc un pixapins a tota regla. Suposo que com no estic acostumat a trepitjar tant la muntanya i a fer camins així tipus trekking, he d'admetre que sóc un pixapins i aquest comentari que faré ara és 100% de pixapins i de que maco, però és que el lloc és bastant espectacular, Sí, la profunditat que hi ha, la zona de verds amb contrast amb els marrons a les muntanyes, l'alçada, els ocells volant, tot és una passada. La veritat és que no tinc ni idea d'on m'estic dirigint. Jo vaig seguint el carrer, però no m'estic trobant a ningú. Només ara m'he trobat un matrimoni que m'han dit que és gorgeous aquí baix, però a part d'això espero que valgui la pena, perquè és que, la veritat, no sé on estic, Jo espero i desitjo que cap on estic anant valgui la pena i sigui preciós, perquè si no, el camí de tornada que m'espera, perquè tot això baixa i baixa i baixa i de bajada hasta la mierda baja, però després pujar tot això, totes les escales que hi ha. La zona aquesta es diu Leura Forest i a veure, sí que és maco i tal, però no sé si val tant la pena com per fotre's tota la caminata de gairebé 2 hores que porto per arribar fins aquí, que al final és una esplanada amb cadires i taules aquestes de pícnic per poder caminar i a veure, molta vegetació i tot el que tu vulguis, però tampoc l'he trobat tant una passada com deia la dona com per dir que fos gorgeous, però bueno, jo estic seguint el camí i he vist que hi ha unes altres cascades de caminant unes 2-3 horetes, o sigui que no em vull entretenir molt perquè ja són les 12 i si arribo allà sobre les 3 o alguna cosa, no vull que em comenci a fer fosc per si de casa em perdo o el que sigui. Suposo que estic fent bé anant per aquest camí perquè fa una bona estona ja que estic anant per aquí i només m'he trobat a 2 persones, o sigui que tampoc sé molt bé on estic anant, però és que això realment sembla un camí de cabres, mireu. Per aquí és per on va el camí, o sigui, suposo que estic seguint bé, però veurem a veure on em porta aquest caminet. Bueno, tu, després d'estar 45 minuts, gairebé jo crec perdut, seguint un camí que semblava que no portés a cap lloc, de veritat que ha hagut un moment que m'estava començant a preocupar ja, perquè no veia cap senyal ni res, només camí i seguir recte. Però bueno, he arribat per sort a un lloc, la llàstima és que per continuar el camí està tallat. Suposo que, com us deia abans per les pluges, però bueno, he vist que hi havia un altre camí per anar cap a Katoomba, allà, que hi ha un bon tros encara caminant
i a veure si tinc sort i arribo a les Three Sisters, però bueno, crec que el camí que he escollit no ha estat el millor. Però estic fent un camí tot ple d'escales que el que està fent és pujar la muntanya cap a dalt en comptes de rodejar-la. Sabeu el que us vull dir? O sigui, està fent com el camí més ràpid per una manera, però el que més cansa. Perquè, de fet, és l'únic que he trobat. I ja estic que no puc més, joder, com piquen les cames muscularment. És que no sé si es podrà valorar l'empinat que està això. No sé si s'acaba de veure, però que hi ha que són super empinades, altes i super estretes. Llavors que m'estic trobant amb més gent i senyala que si em passa alguna cosa sempre em podrà ajudar. Doncs bueno, això ja és una altra cosa, per fi he acabat totes les escales. Joder, us prometo que és una pallissa. A veure si us puc buscar l'alçada que he pujat amb no sé quants metres i quants esglaons hi ha, a veure si ho puc trobar per internet i us deixo per aquí escrit, però la veritat que aquest camí ara és totalment diferent. Sembla el passeig de la Barceloneta. També s'ha de dir que no només per lo ben asfaltat que està, sinó per la quantitat de gent que ja passa. Estic flipant ara mateix. Com he pogut ser tan primo i agafar el camí més complicat i més difícil de tots, on al camp Rau no m'he trobat a ningú, estan tots aquí, en aquest mirador, que aquí darrere hi ha un pàrquing i et porta fins i tot el bus, però bueno, a veure, us ensenyo les vistes de les famoses Three Sisters, però bueno, la veritat, la matada que m'he matat per fer aquest camí, al final ha valgut la pena. Preparats? 1, 2, 3. La veritat és que les vistes des del mirador són una autèntica passada, és molt heavy la profunditat i la gran extensió que veus des de dalt, perquè és que tu mires a l'horitzó i sembla que no s'acabi, però mai. O sigui, és molt heavy, es veuen tots els camins que comporten cap a les diferents cascades i diferents pobles, perquè pel que he pogut sentir una mica del que deia la gent, és com una espècie de Camino de Santiago que la gent el va recorrent i va anant com pels diferents pobles i tal, però bueno, jo he tingut suficient amb aquesta excursió que la veritat aquest últim tros de les escales m'ha matat, us ho prometo. Tinc els genolls ja ara mateix, però bueno, valoració de les Blue Mountains. Doncs al principi m'ha agradat moltíssim perquè es veia com tot molt més salvatge, tot molt més natural i tot molt més autèntic. Ara, quan he arribat a aquest tros final del mirador, ha sigut com, pum, de cop i volta, veure humanitat, veure un muntó de gent d'aquests que fan excursions amb autocars i tal, que van amb la pulserita, i és el que no m'ha agradat tant, que ha perdut com naturalitat, però les vistes han estat increïbles. Però bueno, companys, jo ja me'n vaig cap a casa, que pel que he pogut veure tinc unes 3 horetes de recorregut amb transport públic, i res, espero que hagueu gaudit tant com jo d'aquest trajecte. Ens veiem en els propers vídeos, que sigueu molt, però que molt feliços.